I des d'avui migdia, Mallorca està en alerta per pluges, tempestes i fort vent. Demà la situació podria empitjorar i s'espera que hi hagi ratxes de fins a 90 km per hora. Barrombades com aquesta que ha caigut a Llosa d'avui hora baixa s'han repetit a diferents punts de Mallorca durant tot el dia. I és que el temporal que és damunt les illes ha descarregat amb força. A Palma han caigut entre 8 i 10 litres per metre quadrat en molts pocs minuts, el que ha provocat retencions importants durant tot el dia a la via de cintura i al centre de la ciutat. Al dic de l'oest s'han registrat vents de fins a 22 km per hora. A Calvià l'aigua i el vent podrien ser la causa de la caiguda d'un pi de grans dimensions a la carretera que uneix el Toro i Son Ferrer. Aquest fet ha obligat a tallar la via durant tot el dematí. La mà també ha estat remoguda, les zones han romput amb força i davant del Club Nàutic de Can Pastilla, un home ha hagut de ser rescatat després que es trencàs el pal major de la seva embarcació. Segons l'Agència Estatal de Meteorologia, demà el nivell d'alerta pujarà a partir de les 4 de l'hora baixa.